Escolta, escolta! Molts pobles diferents, amb els seus exèrcits, havien travessat Ceretània. Ibers, cartaginesos, romans, visigots, i ara, al segle VIII, en el temps d'aquesta llegenda, havien arribat les hostes islàmiques, conduïdes per Manussa, un capdill ardit, guerrer, valent entre valents, encimat dalt d'un ball de crinera flamígera. Oh, que guapo! És una passada. És una passada. Una terra ben estranya, de neus eternes i remoroses selves plenes d'animals. Una terra ben misteriosa, d'estanys insoldables, recer de dones d'aigua, i fins i tot m'han dit que existeixen cavernes encantades on encara hi niuen serpents primordials. Per Alà, que m'agrada lluitar contra exèrcits enemics, però no hi entenc pas jo de màgies i encantariments. Senyor meu, Passeu, bon amic, quines noves porteu? porto un missatge del duc Tudó. Benvolgut capità, jo, Udó, duc d'Aquitània, us convido a conèixer el meu palau i poder parlar de les futures relacions que hem de mantenir com a mandataris de les nostres terres, desitjant que la vostra arribada hagi estat bla, bla, bla. Digueu-me, és persona de qui em pugui refiar? No és un home, no és un home. No serà de brega? Sí, senyor. Bé, segur que li han explicat les nostres conquestes i la bravura de l'exèrcit islàmic. De ben segur, senyor. Bé, negociarem l'armistici. Avisa que ho tinguin tot disposat. Aquí està, és que em cordes sempre aquí, VTR és En terres de Septimània regnava Udó, aquí i ja està. duc d'Aquitània. Està foto Però per poder-lo veure i saber el que va passar, m'hauran d'acompanyar. Veniu tots, Aquí, seguiu. al front. No estàs gravant. Sí, però és igual, és que aquesta patena amb una càmera fer-ho bé, de borratxo de vi. I amb el trípode també? No, però, bueno, Serveix de fotògraf, això és de cameraman,
les blanques grosses amb un cor amb una mica de magnífic. Si el plan surt com està previst, el vostre sofriment quedarà compensat. Però ara, anem-nos. Maria està a punt d'arribar. No es pot completar. Permeteu-me, us honorem amb una cançó de benvinguda. Estic d'acord amb el contingut, però m'agradaria que aquest pacte futur es fes evident d'una manera més tangible, material. Ja, doncs, estan d'acord amb un punt fundamental. Deixeu-me reunir amb el meu consell i mentrestant gaudiu de la nostra hospitalitat. Un cop escoltada la proposta que es mirava una vella jove, el berber s'encantà amb la visió d'aquella joventut. Penso que el meu s'ha enamorat. El meu pare m'ha demanat de contenir la meva relació. Fill meu, només sento l'impuls de cridar, de proclamar els patraments del meu amor. Només de pensar en el seu nom ja em feien les delicàcies. Però no tingueu a la distància. No és qüestió de saber. Allà on venim no s'entén res. L'home més vell que mai he vist. Però
Un barber? Sí, un barber. Però un home, al capdamunt. Què veuen els meus ulls? Per Alà que no hi ha criatura al món que m'hagi estremit com aquesta. Després d'haver conquerit terres i terres, ha de ser en aquest racó de món on un guerrer com jo se sent indefens davant del revestall de sentiments que em desborden. I vet aquí dos cors enamorats. I vet aquí que les converses entre el duc i en Manussa duraren dies i dies, mentre les nits el jove capità van posar-se d'acord. Així doncs, què millor que s'agellar un compromís, un casament, amb la meva filla, la princesa d'Aquitània. Encara que contra tracte, jo em conformaré amb un matrimoni de compromís, sabent, però, que per sempre més el meu amor restarà en aquell hort d'arbres minúsculs. Accepto. És millor tracte del que es penseu. S'agellem amb una abraçada. I ara, permeteu-me que us presenti la meva filla. La teniu allí, la princesa d'Aquitània. Quina maca foto de gailis. I triomfar l'amor. L'amor voldrà... La llengua se Calia posar la llengua? Només li faltava això al seu protagonista. Ara estarà 2 mesos que no se'l podrà aguantar. Era guai, Aquell amor i la pau entre el pacte entre Manussa i el duc, decidida a ser aquella aliança. Per Alà, que ho sabia! No ens en podem refiar d'aquests barbers! No estan prou islamitzats!
als costats dels Pirineus. Les tropes de la nit eren immenses. En canvi, la de guerrers comandades per Manussa era escassa. L'hora fatal arriba per al capell barber i la princesa. El somni daurat ha durat poc. No gaire lluny. Si s'acosten cap al bosc, podran veure el tràfic indignat que espera els enamorats. L'enveja. No tinc por de la mort, sinó de perdre-us a vos. Oh, em vaig enamorar de vos només veure. I vaig saber que el meu port seria sempre. I diuen els que diuen que les nits que sense llunes queda la Cerdanya encara corre el cavall amb la testa sangonosa de Manussa. I essent vora la font el plor d'una donzella planyent-se pel seu amant. I vet aquí la llegenda, que aquells que s'estimin aprenguin la lliçó, que aquestes terres
són bressol d'enamorats. I les passions cal viure-les, però sense perdre el cap. Amigues i amics, el trist final d'aquesta història no enteli el vostre ànim, perquè l'esperit de l'Empègia està i estarà sempre amb nosaltres. Aquí, a Llívia! Vámonos, que mira que está. Ei, aneu fent pas! Feu pas, Arriba aquí, el foc. Hi ha un que no ha patat. Ei, collonut, això! Trigarà una estona encara. Qui ets aquí, eh? Vegeu una mica més amunt que no hi ha sol. Seran baix al cantó. Aquí, Lluís. Primer pla del Lluís.